El mite grec d'Ariadne, abandonada a la seva sort a la illa de Naxos, és el taló de fons d'aquesta òpera composada per Richard Strauss, amb llibret d'Hugo von Hofmannsthal. Ara, la posada en escena de Katie Mitchell ens ofereix una versió fresca i contemporània d'aquesta òpera, que mostra els preparatius d'una vetllada a Viena, on dos tipus d'artistes han sigut convidats. Per una banda, un grup de comedians, i per l'altra, un compositor d'òpera que ha composat una representació exclusiva de l'epopeia grega per a la nit. Tot plegat es complica quan l'anfitrió vol que totes dues representacions es fusionin. Això provoca que la comediant Zerbinetta acabi consolant una triste Ariadne, tot just despitada per Teseo. Mentre Zerbinetta assegura que apareixeran més homes, un debat ètic s'amaga a la representació. L'amor frívol s'enfronta al passional, tot fent d'aquesta òpera una peça irresistible en la programació del Gran Teatre del Liceu. No et perdis aquesta atrevida i irreverent obra.